Hola, què tal? Molt bona nit. Els aldarulls i les protestes en defensa de Can Vies arriben a Terrassa. La seu de Convergència Democràtica de Catalunya, al carrer Nou de Sant Pere, ha patit un atac violent passada la mitjanit d'aquest dijous. La matinada anterior la seu va aparèixer amb pintades i aquest matí ha aparegut totalment calcinada. Us ho expliquem de seguida abans altres titulars d'aquest dijous 20 de maig. L'Ajuntament obre el període de consulta i recollida d'abonaments per la piscina de Vallparadís i les municipals de Sant Llorenç, la Maurina i les Arenes. La temporada de bany arrencarà el 22 de juny fins al 31 d'agost. L'Ajuntament destinarà 380.000 euros a projectes de cooperació al desenvolupament. S'hi han presentat 27 projectes, però 5 de les sol·licituds han estat denegades per no coincidir amb els criteris d'avaluació. Avui s'han celebrat els Jocs Esportius Adaptats per Gent Gran de Terrassa al Centre Cívic Montserrat Roig. La residència i centre de dia Sant Jordi a les Fonts ha guanyat aquesta 19a edició. El tècnic del Bayern de Múnich, Pep Guardiola, considerat com l'entrenador més exitós en la història del Futbol Club Barcelona, s'ha casat aquest dijous a Matadepera. Ha estat en una cerimònia civil que s'ha oficiat a l'Ajuntament d'aquest municipi. Canal Terrassa Vallès ha estat l'única televisió que ha pogut enxampar en exclusiva la sortida de la parella a l'acabar la cerimònia. David Pirri també és el nou entrenador del Terrassa Futbol Club. És l'altre nom d'aquest divendres. En la seva presentació, el de Badia ha dit que afronta amb molta il·lusió aquest nou repte professional i que desitja poder comptar amb un bloc competitiu per estar entre els millors de la tercera divisió. Més tard coneixerem el nou inquilí de la banqueta garenca, però també parlarem de mountain bike, i és que diumenge disputa la primera volta a la Mola en BTT, una competició de 88 quilòmetres i 2.800 metres de desnivell pel Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Ubac. Uns encaputxats han llançat, passada la mitjanit d'aquest dijous, un contenidor en flames dins la seu de Convergència i Unió a Terrassa. L'atac violent ha provocat diversos desperfectes a l'immoble, ubicat al número 55 del carrer Nou de Sant Pere. La seu de Convergència i Unió a Terrassa ha patit un atac violent aquesta matinada de dijous. Els fets han tingut lloc pels vols de 2:15 de la nit. Diversos veïns han alertat la policia de la presència de 5 persones encaputxades i vestides amb roba fosca que haurien trencat la façana de vidre del local amb un pal i haurien llançat un contenidor en flames. El foc s'ha estès ràpidament per l'immoble, cremant part del mobiliari i la documentació que s'hi emmagatzemava. Al número 55 del carrer Nou de Sant Pere s'hi han personat ràpidament diversos efectius de la policia municipal i dels Mossos d'Esquadra, així com dues dotacions de bombers que han extingit l'incendi en 15 minuts. Segons altres testimonis, els mateixos autors haurien cremat 3 contenidors més en les proximitats del local. Els Mossos han obert una investigació per aclarir els fets. De moment no s'ha produït cap detenció. Des del grup municipal de Convergència i Unió, la seva portaveu ha condemnat els fets, que ha qualificat d'inadmissibles i d'un atac gratuït a la democràcia. Mariona Vigués ha lamentat que amb aquests incidents es doni una imatge del país que no es correspon amb la realitat i ha demanat que no quedin impunes. La portaveu ha agraït les mostres de suport i de condemna rebudes per part de la resta de formacions polítiques. L'atac a la seu de Convergència i Unió d'aquesta matinada ha tingut lloc l'endemà que el mateix local aparegués amb pintades en protesta pel desallotjament de Can Vies al barri de Sants de Barcelona. La Junta de Portaveus dels grups municipals ha condemnat de forma unitària aquests greus incidents ocorreguts a la seu de Convergència. Els portaveus municipals han expressat el seu rebuig unànime i contundent davant de la gravetat d'aquest acte violent i vandàlic que, segons diuen, atempta contra la democràcia, i esperen que els cossos de seguretat actuïn amb la màxima celeritat en la investigació dels fets per poder identificar-ne els presumptes autors. Abans d'aquest incendi, a la seu de Convergència, nombroses persones s'han concentrat aquest dimecres al vespre al Raval de Montserrat per mostrar la solidaritat amb els afectats pel desallotjament de Can Vies a Barcelona i el posterior enderroc d'aquest centre cultural, cívic i social del barri de Sants. Les mobilitzacions a Terrassa s'afegeixen als múltiples actes de protesta que s'han estès per Barcelona i per la resta de Catalunya. Els participants han mostrat el seu rebuig al desenvolupament dels fets, a la demolició del casal ocupat i l'actuació dels cossos de seguretat. Després de la lectura d'un manifest al davant de l'Ajuntament, el col·lectiu ha començat un recorregut sense incidents pels principals carrers del centre de la ciutat. Canviant de tema, ja es poden sol·licitar els abonaments per les piscines municipals i la de Vallparadís. La temporada de bany començarà el 22 de juny i finalitzarà el 31 d'agost.
Els preus dels abonaments per aquest any són similars als de l'anterior temporada. L'Ajuntament obre el període de consulta i recollida d'abonaments per a la piscina de Vallparadís i les piscines municipals de Sant Llorenç, la Maurina i les Arenes. La temporada de bany arrencarà el 22 de juny i fins al 31 d'agost amb horaris de dilluns a diumenge d'entre 11:15 del matí fins a 8:15 del vespre. El termini per formalitzar els abonaments és fins al 20 de juny i aquest any, com a novetat, s'ha habilitat el telèfon 93 739 74 19 per contactar amb la piscina municipal de Vallparadís. Una piscina on aquests dies s'ultimaven els treballs de manteniment per posar-la a punt per a l'obertura. Els preus dels abonaments per aquest any són similars als de l'anterior temporada amb la repetició de les targetes multipersonals de 5 o 10 entrades, amb un preu en funció de l'edat i depenent de l'horari. Per a la resta, es mantenen els abonaments per a joves d'entre 7 i 13 anys a 36 euros per 15 dies o a 89 euros per tota la temporada. Els majors de 14 anys poden pagar 41 amb 50 euros per 15 dies o 114 amb 50 euros per temporada, mentre que els jubilats els preus són de 24 amb 50 per 15 dies o 66 per la resta de temporada. Els preus diaris són de 5 amb 20 per a menors de 13 anys, de 6 amb 70 per als adults i de 4 amb 90 per a les persones grans. Les escoles i els esplais paguen 2 amb 80 euros per persona i dia i l'entrada de tarda costa 4 euros amb 20 cèntims. Els abonaments familiars costen 143 euros per temporada i 184 pels carnets multifamiliars. També hi ha algunes bonificacions en funció de la situació personal. L'empresa Cirsa continua obtenint resultats positius. En el primer trimestre d'aquest any, la companyia terrassenca, líder estatal en el sector del joc, ha aconseguit un benefici operatiu de 75,9 milions d'euros, un 9% més que el mateix període del 2013. Cirsa ha obtingut uns ingressos de 390 milions d'euros, el que suposa un 16% més d'ingressos que els primers tres mesos de l'any passat. Tot i la complexa situació econòmica que viu Espanya i les constants devaluacions de monedes llatinoamericanes davant l'euro, Cirsa espera continuar obtenint beneficis i per això ha potenciat Sportium, el seu canal presencial d'apostes, amb la posada en marxa de 120 punts de venda a tot Catalunya. Enfortir l'economia del Vallès Occidental. Aquest és l'objectiu de la reunió que han mantingut aquest dimecres les alcaldesses de Rubí, Sant Cugat i Cerdanyola del Vallès amb el conseller d'Empresa i Ocupació, Felip Puig. Carme García, Mercè Conesa i Carme Carmona han presentat una proposta per accedir als fons europeus destinats a la recerca i la innovació. Les tres alcaldesses persegueixen uns objectius: aconseguir que les tres ciutats connectades per la carretera B30 aconsegueixin millorar la seva competitivitat, augmentar l'ocupació i buscar alternatives al sector de la construcció. Tot i que el govern considera que el projecte s'adequa al que demana Europa, la destinació dels ajuts no es coneixerà fins a finals d'any. Abans en moltes ocasions eren millores de ciutats, millores de barri, fins i tot edificis per donar serveis, i en aquest moment, en la nova filosofia dels projectes europeus és més anar a fer activitat econòmica, generar activitat econòmica en patents, en llocs de treball, perquè les seves línies des d'Europa és generar ocupació, sobretot ocupació de gent jove, que hi ha la preocupació de que hi ha molta gent aturat a Espanya, però també a Europa, i el tema d'eficiència energètica, que també és un tema que Europa preocupa. L'Ajuntament destinarà 380.000 euros a projectes de cooperació al desenvolupament. Enguany s'hi han presentat 27 projectes, 22 han estat acceptats, mentre que 5 de les sol·licituds han estat denegades per no complir els requisits. L'Ajuntament de Terrassa destinarà aquest any 380.000 euros per a projectes de cooperació al desenvolupament promoguts per les ONGs i entitats solidàries de la ciutat. L'atorgament de les subvencions és un dels punts a aprovar en el ple del mes de maig. Els diners provenen de l'1% dels ingressos directes previstos en el pressupost municipal de 2014. Aquesta edició s'hi han presentat 27 projectes. 22 han estat acceptats, mentre que 5 de les sol·licituds han estat denegades per no coincidir amb els criteris d'avaluació corresponents a aquesta convocatòria d'ajuts. Del conjunt de projectes acceptats, una dotzena es desenvoluparan al continent africà, la majoria al Senegal. Uns altres 9 es duran a terme a l'Amèrica Central i del Sud, i un de sol, el de la Fundació Vicenç Ferrer, a l'Índia.
Pel que fa al tipus de contribució que faran les organitzacions terrassenques en aquests països, destaquen actuacions en l'àmbit de la ramaderia i l'agricultura, així com la construcció d'equipaments i infraestructures, a més d'iniciatives de salut, educació i formació. Els imports sol·licitats per a aquests projectes oscil·len entre els 20.000 i els 12.500 euros. Només 4 han aconseguit una subvenció per la totalitat del cost. El Servei d'Universitat i Societat del Coneixement de l'Ajuntament ha organitzat aquest dimecres la conferència L'espai molt més a prop del que ens pensem. La ponència divulgativa ha estat a càrrec de Jorge Fuentes, gerent de la nova incubadora de l'Agència Europea de l'Espai a Barcelona i enginyer de telecomunicacions per la UPC. Juan Antonio Gallardo, regidor de Societat del Coneixement i Universitat, ha assistit a l'acte que ha tingut lloc a la Biblioteca Central de Terrassa. La xerrada ha apropat els assistents al recurrent tema de l'espai, fent un itinerari per grans projectes espacials, llunyans i propers a la vegada. Això ha permès als oients descobrir més coses sobre aquest tema apassionant i veure, a la vegada, com influeix en el nostre entorn. Aquest matí, el Centre Cívic Montserrat Roig, a l'Avinguda Barcelona, ha acollit la 19a edició dels Jocs Esportius Adaptats per a Gent Gran de Terrassa. Hi han participat 9 residències i centres de dia, i la guanyadora d'aquest any ha estat la residència Sant Jordi de les Fonts. La residència i centre de dia Sant Jordi de les Fonts ha guanyat la 19a edició dels Jocs Esportius Adaptats per a Gent Gran de Terrassa. En el segon any que hi ha participat, ja ha pogut aixecar el trofeu de campions i fer-se amb l'estandard que lluirà a les seves instal·lacions fins la propera edició. Tot i que el lema diu que l'important és participar, la satisfacció entre els guanyadors ha estat màxima. Contento no, contentísimo, porque eso es una alegría muy grande por el sitio que estamos, donde nos tratan bien, donde nos quieren y nosotros los queremos a ellos más. La competició ha tingut lloc al Centre Cívic Montserrat Roig i han pres part 9 residències i centres de dia de Terrassa. Ha consistit en 4 proves en les que s'ha exigit molta concentració per part dels participants. Totes són adaptades a les capacitats de persones que tenen una autonomia limitada i pensades per treballar l'àmbit físic i cognitiu. Bàsicament es basava en la concentració i en que sapiguessin què és el que tocava fer i el que anàvem a fer i res més, la coneixença de la puntuació, una mica de la tècnica també, no?, que calia. Como somos tan niños que solo tenemos 89 o 90 años, pues para nosotros son difíciles, pero ha ido por delante, la cosa ha ido bien, ¿no? Òbviament, la competició no ho és tot, i en els Jocs Esportius Adaptats també es busca que els avis es relacionin entre ells. També treballem molt la relació entre els residents dels diferents centres, tot el tema de la socialització, que creiem que és molt important que es relacionin, no?, amb altres persones d'aquí a Terrassa que estan en situació semblant, no?, institucionalitzats. El podi l'han completat la residència Mossèn Oms i el centre de dia Can Anglada. Passem a continuació a l'actualitat esportiva i avui comencem amb una notícia que està a mig camí entre la informació esportiva i la premsa del cor. I té a veure amb Guardiola. Bona nit, Joan. Bona nit, Laura. Sí, té a veure amb Guardiola. L'hem tingut molt a prop d'aquí de casa nostra. Hem estat a Matadepera i, com molt bé dius, sí, és veritat, és una notícia que ha registrat les càmeres de Canal Terrassa Vallès, que és el moment de la cerimònia, no hem pogut accedir-hi del casament que ha tingut amb la que ha sigut de la parella de tota la vida. Doncs sí, tenim imatges del Pep Guardiola, anem a veure-ho tot seguit, perquè l'exentrenador del Futbol Club Barcelona i actual tècnic del Bayern de Múnich, Pep Guardiola, s'ha casat, com dèiem, aquest matí a l'Ajuntament de Matadepera, en la més estricta intimitat. Des de feia temps, la cerimònia civil s'estava gestionant a través del Consolat d'Alemanya a Barcelona, i el fet de celebrar-se a Matadepera ha vingut a donar per la coneixença personal del jutge de pau de Matadepera, Francesc Duch. Pep Guardiola i la seva dona, Cristina Serra, han arribat a l'Ajuntament poc abans de 9:45 del matí, acompanyats dels seus pares i dels seus 3 fills. Reunits a la sala de plens, la cerimònia ha estat oficiada pel mateix jutge de pau i ha durat una mitja hora. A l'acabar, Canal Terrassa Vallès ha pogut obtenir en exclusiva unes imatges en el moment que la parella sortia per darrere de l'Ajuntament i així evitar les mirades dels més curiosos. A qui li agradaria seguir els passos de Guardiola a les banquetes és, sens dubte, el nou entrenador del Terrassa Futbol Club. David Pirri ha estat presentat aquest matí. Tot i la seva poca experiència dirigint una primera plantilla, es mostra il·lusionat en aquest nou projecte.
Alguna que xava moneda, eh? David Pirri ja és oficialment entrenador del Terrassa Futbol Club. Aquest dijous al matí s'ha fet la presentació del nou inquilí de la banqueta garenca per a la propera temporada. El tècnic de Badia ha estat acompanyat pel president del club, Jesús Fernández, i pel secretari tècnic, Sergio Montero. Tot i tenir poca experiència a les banquetes, David Pirri arriba amb molta il·lusió i avalat per la seva trajectòria com a futbolista professional i pel coneixement que té del futbol base. Empieza una nueva etapa para mí. Y muy, muy contento, muy ilusionado y sé las exigencias de este club, de esta ciudad, de esta afición, de este campo. Y bueno, pero yo en esa exigencia no concibo y no entiendo el fútbol sin exigencia y más la que he tenido yo como jugador profesional. El nou entrenador del Terrassa se l'associa amb un futbol combinatiu i ofensiu. De fet, en la seva carta de presentació, ha assenyalat que el seu equip ha de tenir la possessió de la pilota, però que buscarà també la verticalitat en atac i la solvència en defensa. Sobre objectius, David Pirri no ha volgut parlar ni d'ascens ni de play-off. En funció també dels resultats. És el que marca un entrenador. Mi objetivo, uno siempre es esclavo de sus palabras luego, y si yo hablo aquí yo de playoff y luego no me meto en el playoff, pues entonces voy a recibir hostias por todos lados, evidentemente. Yo vengo a trabajar e intentar estar entre los mejores. Si trabajo y yo convenzco a mis jugadores y tenemos un buen grupo de trabajo, tanto fuera del campo como dentro del campo, evidentemente estaremos cerca de los mejores. El seu staff tècnic l'acompanyarà en Pepe Sendra com a segon i Xavi Pérez com a preparador físic, amb qui ja va treballar en la seva etapa al Centre d'Esport Sabadell. Comença ara una ronda de contactes amb l'actual plantilla per veure la seva predisposició. David Pirri ha avançat que compta amb el 90%, però que és conscient que hi ha jugadors que tenen ofertes de superior categoria. És el cas ara mateix del porter Ortega i del davanter Gallard. Uns arriben i altres marxen. Aquest dimecres al vespre, Miqui Carrillo s'acomiadava de la plantilla i dels treballadors del club en l'últim dia com a entrenador del Terrassa. Es va suspendre l'entrenament i tot es va limitar a una xerrada que el tècnic barceloní va mantenir amb els seus jugadors al vestuari, que a mitjà de comunicació gràfic hi va poder prendre imatges, però Carrillo sí que va permetre l'accés dels periodistes minuts abans de la reunió. El fins ara entrenador del Terrassa tampoc va voler fer declaracions. De fet, va utilitzar el seu compte Twitter per agrair a jugadors, cos tècnic, afició i premsa aquests 2 anys al club. Va ser, sens dubte, moments de fer bromes i on es van poder veure els jugadors molt més distesos del que sol ser habitual. Tots ells comencen ara les seves vacances futbolístiques a l'espera de saber si continuaran o no a la plantilla. Doncs bé, aquí veiem a Edile en aquesta piscina a dintre del vestuari. Doncs bé, aquest dijous portem millors notícies en l'esport de la Cistella. L'equip infantil de la JET s'ha classificat pel Campionat d'Espanya. Ho ha aconseguit gràcies al tercer lloc assolit en la Final Four del Campionat de Catalunya disputat el passat cap de setmana a la Selva del Camp. La ciutat gallega de Pontevedra acollirà del 15 al 21 de juny la fase final del Campionat d'Espanya Infantil de Bàsquet en categoria femenina. Un dels equips que hi prendran part en aquesta competició és la Joventut Esportiva Terrassa, gràcies al tercer lloc aconseguit en la Final Four del Campionat de Catalunya, disputat el passat cap de setmana a la Selva del Camp. L'equip de Jordi Just Tribó va perdre la semifinal contra el Sant Adrià per 46-41, però en la final de consolació es va imposar el Cornellà per 53-51 en uns disputats últims minuts. Les agarenques es van penjar així la medalla de bronze i van aconseguir la classificació pel Campionat d'Espanya. La valoració és positiva no només pel resultat d'avui, que evidentment estem molt contents, sinó també per la trajectòria que portem. Amb moltes dificultats, jugadores que seleccionen l'última setmana, jugadores que venen a donar un cop de mà que no han estat durant tota la temporada, i evidentment classificar-te per un Campionat d'Espanya pues, és una alegria molt gran. Evidentment el grup s'ho mereix, ha treballat molt durant la temporada, són jugadores amb molta ambició i estic més que res molt content per elles. Tot un premi per un equip que ha realitzat una excel·lent temporada i per un club que aposta pel bàsquet femení i formatiu. No deixem la Joventut Esportiva a Terrassa perquè el seu senyor B continuarà una temporada més a la primera catalana.
L'equip de Jordi Segura va perdre el passat cap de setmana el primer partit de la promoció de descens contra el grup Bernabé. Això obligava les agarenques a guanyar el segon partit a Can Llofresa per forçar així un tercer partit. Però la Federació Catalana de Bàsquet ha suspès el que queda d'aquesta eliminatòria perquè el primer equip del grup Barna ha perdut la categoria a la Copa Catalunya i baixa directament a la primera catalana. Això ha arrossegat el seu sènior B a la segona catalana i automàticament ha donat la permanència a la GB. Així doncs, la propera temporada podria tornar a haver-hi derbi amb el Club Natació Terrassa. 400 aficionats a la mountain bike s'han inscrit en la primera edició de la Volta a la Mola, que tindrà lloc aquest diumenge. Els participants hauran d'afrontar 88 quilòmetres i 2.800 metres de desnivell d'aquesta exigent competició que passa, això sí, per un entorn únic i protegit. Els bikers tenen una nova cita al calendari. És la Volta a la Mola, que celebra la seva primera edició aquest diumenge amb uns 400 ciclistes inscrits. Aquesta prova l'ha impulsat el Club Esportiu Terra Bike amb l'objectiu d'oferir una cursa atractiva, ja que passa per un entorn únic i protegit i a la vegada exigent. Són 88 quilòmetres de distància i 2.800 metres de desnivell. Gairebé la totalitat del recorregut passa per pistes forestals. Tenim un pulmó increïble, que és el Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Ubac, i que ens permet gaudir de la muntanya dia a dia, no únicament amb bicicleta, sinó anar a córrer, a passejar o anar a buscar bolets, com dic jo. Llavors, jo crec que el que fem amb aquesta prova és obrir aquest parc a gent de fora del nostre entorn perquè puguin gaudir i conèixer aquest tipus de terreny que tenim, que és emblemàtic per nosaltres. La Volta a la Mola té la sortida i arribada al camp de futbol del Poble Nou i comptarà amb 5 punts d'avituallament. A més, l'organització posarà a disposició dels bikers assistència mecànica. Els participants duran un xip per tenir un control precís del temps invertit i poder millorar-lo en properes edicions. Home, la idea és fer-ho continu, aquesta idea de continuïtat, i fer de la Volta a la Mola una prova èpica i mítica per la zona del Vallès Occidental. Tot i que la prova no és competitiva, hi haurà premis per als tres primers classificats i diversos sortejos. Doncs una molt bona iniciativa a nivell esportiu, sobretot per conèixer aquest entorn natural que tenim aquí molt a prop de casa nostra, Laura. Hi ha companys d'aquesta casa que els agrada la mountain bike. No sé si són algun d'aquests 400. El veurem a dilluns, t'ho comento, si els hem vist o no. Molt bé, gràcies, Joan. Vinga, ens veiem. Bona nit, adéu. Que vagi bé. Doncs amb aquest apunt esportiu ens acomiadem avui. Recordeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i al Facebook i Twitter de Canal Terrassa Vallès. Fins demà, que acabeu de passar una bona nit.